Bona tarda a tothom. Benvolgut alcalde. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyi avui l'alcalde de Pals, aquí a la Fundació. Benvingut a casa teva també. I bé, avui és d'aquelles presentacions que fa il·lusió perquè, de fet, presentarem la reedició d'un homenot i ho fem bueno, i ho puc fer doncs, envoltat del que jo diria que també són dos homenots. Un és, en aquest cas, doncs, el senyor Parera, que jo crec que, pel que he pogut saber doncs, sobre la seva persona, crec que la genètica l'acompanya i que és un digne successor doncs, del senyor Pere Coll i Rigau. No? I també, doncs, com tinc a la meva esquerra, doncs, en Xavier Pla, que sempre és un plaer doncs, poder-lo escoltar, perquè quan l'he de definir ràpidament sempre dic que és probablement de les persones que més sap i que més bé explica doncs, qui va ser en Josep Pla. No? Per tant, una presentació que ens fa molta il·lusió de fer avui aquí a la Fundació i sense més dilacions doncs, donaria la paraula a en Xavier, doncs, que és qui ens glossarà doncs, com ha anat tot plegat i doncs, de quina manera s'ha fet i en què es basa el llibre i també suposo que aprofitarà per explicar una miqueta què és aquest homenot i una mica per parlar-nos sobre en Josep Pla. Molt bé, moltes gràcies a tots, a tothom per ser aquí. Fa uns mesos em va escriure un missatge el senyor Baltasar Parera, a mi i a l'Anna Aguiló, la directora de la Fundació Pla, dient que tenia la idea de reeditar l'homenot de Josep Pla dedicat a Pere Coll i Rigau, però que li semblava que amb el text de Pla, no és que no n'hi hagués prou, però que li semblava que valia la pena completar-lo, il·lustrar-lo, construir, per dir-ho així, un llibre, una publicació a l'entorn d'aquell text de Josep Pla i a partir d'aquella primera conversa, doncs, que tampoc fa tants mesos, per tant, les coses quan hi ha complicitat i hi ha voluntat s'acaben doncs, fent i s'acaben fent bé, a partir d'aquella conversa avui tenim aquest llibret que és les dues coses, és la reedició de l'homenot que Josep Pla va dedicar a Pere Coll i Rigau, però espero que el tingueu aviat a les vostres mans perquè de seguida veureu que el text va acompanyat d'una quantitat de fotografies antigues i d'il·lustracions de tota mena sobre la trajectòria tan interessant i fins i tot una mica pintoresca d'aquest personatge que realment jo crec que ens hem de felicitar perquè és una publicació molt atractiva i molt interessant. Jo, com que del senyor Pere Coll doncs, ens en podrà parlar el seu propi net, jo, si voleu, m'agradaria reflexionar molt breument sobre què és això d'un homenot, no? Perquè potser a vegades utilitzem la paraula i no acabem d'entendre o no acabem de saber ben bé què volem dir. I mireu, hi ha un historiador italià, Carlo Ginzburg, que fa molts anys va publicar un llibre que té un títol molt curiós, que es diu El formatge i els cucs. I és la història d'un moliner del segle XVI. I és un llibre interessantíssim, que us el recomano a tots, perquè és un exemple d'allò que després s'ha anomenat la microhistòria. La microhistòria. És a dir, és un exemple de com a vegades el que és local explica allò que és universal. O allò que podria semblar l'anàlisi, l'estudi d'un moliner italià del segle XVI, ens serveix per entendre el naixement del capitalisme a l'Europa occidental. Bé, això de la microhistòria a mi m'interessa perquè, de fet, aquest llibret que estem presentant avui, i dic llibret perquè és privet, però és un llibre que pesa, ja veureu que és un llibre important i interessant, és també un exemple de com Josep Pla, que no era historiador i tampoc era novel·lista, estrictament, era un escriptor amb un peu a la història i a la novel·la, feia també, o sabia fer, o sabia construir textos d'això que podríem anomenar la microhistòria. I em fa l'efecte que ens equivocaríem si, quan llegim la història de l'arròs de Pals que exemplifica Pere Coll i Rigau, ens equivocaríem, o s'equivocaria qui pensés que això és una història d'interès local, no? I precisament és el contrari, és a dir, del local anem a l'universal. I aquí és on hi entra una mica
la mirada de Josep Pla. Això dels homenots a Pla li va provocar molts problemes, perquè a mitjans dels anys 50 va començar a publicar uns textos que eren a mig camí entre la biografia, l'assaig, la història, l'autobiografia, la crònica periodística, i es va inventar aquesta paraula. La paraula era homenot. És a dir, els biografiats eren considerats homenots. De seguida, a la premsa de Barcelona li va caure una pluja de crítiques, perquè molta gent va considerar que homenot, que en català és un augmentatiu, però que és un augmentatiu despectiu. Si d'una dona en diem una donota, d'un home homenot, és a dir, no només és augmentatiu, sinó que hi pot haver un sentit, algú considerava, despectiu, o fins i tot, coneguent Pla, una mica foteta. No? És a dir, si ell deia que Fabra, Pompeu Fabra, un dels pares de la pàtria i la cultura catalana, era un homenot, i va haver qui va considerar que això era, doncs, riure-se'n una mica del biografiat. Pla es va haver de defensar, perquè com que Pla era un home, un escriptor, amb molta influència social, provocava aquesta mena de debats. No? I Pla va dir, no, homenot és un terme admiratiu, i que s'aplica, segons ell, a persones singulars i destacables. Gent de personalitat grossa, voluminosa, rellevant, humanament densa. Aquí els adjectius planians, doncs en tenim una bona tirallonga. És a dir, Pla constata que en la història de Catalunya, en la història de la Catalunya moderna, hi ha un tipus de persones que s'aixequen una mica per sobre de la mitjana. Gent que en les lletres, o en la ciència, o en l'empresa, o en la política, són gent que no només es cuida del seu propi interès personal, sinó que tenen un interès més col·lectiu, més comunitari. Aquesta gent són el que ell anomena els homenots. Homenot, per tant, com a augmentatiu d'home, com a persona important, però persona important en el sentit que fa alguna cosa pels altres, fa alguna cosa per la col·lectivitat. La paraula continua sent ambigua, i per exemple, en castellà han traduït els homenots, i primer van dir-ne grandes tipos, després tipazos, i fins i tot una vegada hi ha una traducció que diu bretones. Bé, no, potser no es pot traduir de manera satisfactòria, però potser per això va provocar polèmica, i potser per això val la pena que ho explicitem, no? Que ho diem. És a dir, els homenots són homes, i evidentment no hi ha cap dona. I aquí doncs és una crítica que li podríem fer a Pla, perquè també hi ha grans dones que han construït la Catalunya contemporània, però en tot cas són homes, professionals, no només escriptors, poden ser artistes, poden ser doncs, empresaris, polítics, com us deia abans, però que són gent que han fet alguna cosa més enllà del seu interès personal. Aquí el joc també pot ser una mica divertit, joc, o la facècia de dir, bé, a qui no li va dedicar un homenot? No? I aquí doncs el joc també ha estat més. És a dir, ell considera que hi ha 60 persones, 60 homenots, que són aquelles grans personalitats que han construït la Catalunya contemporània. Bé, aquí no hi ha, ara només poso un exemple, no hi ha ni Francesc Macià ni Lluís Companys. Per tant, els homenots de Pla, ja hem dit que no és un historiador, per tant, ell no fa història objectiva, factual, ell fa una història subjectiva, impressionista, la que ell considera des del seu punt de vista que és important, però és evident que potser si haguéssim de parlar dels grans homes de la Catalunya contemporània, a mi em fa l'efecte que potser Macià o Companys hi haurien de ser. Tampoc no hi ha Gaziel, per exemple, un dels seus grans amics, periodista, escriptor, memorialista, també podríem fer el joc de com és que Gaziel no hi és. No? Sempre hi ha la maledicència de pensar doncs, que potser els que li podien fer nosa o li podien fer la competència doncs no hi són. Però bé, si vosaltres agafeu algun dels volums dels homenots i veureu allà doncs, Fabra, ja ho he dit, Rovira,
Dalí, Gaudí, Eugeni d'Ors, Salvador Espriu, Prat de la Riba, etc. Són textos molt interessants que, com sempre, pla, aconsegueix una cosa que aconsegueixen pocs escriptors, que és que et fan interessar per temes que, en principi, potser no formaven part dels teus interessos. I aquí sí que es nota això que estem dient, és a dir, que hi ha una qualitat literària, hi ha una qualitat estilística, hi ha una qualitat lingüística que fa que l'escriptor, com a bon periodista que era, aconsegueix fer-te interessar per, no sé, per qui vulgueu. Ara no posarem cap exemple. Insisteixo, els homenots són textos literaris, no és història. No, els historiadors sempre consideren que, clar, que en Pla és molt parcial, molt subjectiu, que a vegades d'una anècdota, d'un detall, doncs en construeix una categoria, però és que jo crec que hem d'entendre això, hem d'entendre quina és la finalitat. La finalitat és fer un reconeixement explícit a una sèrie de persones que Pla gairebé totes les va conèixer personalment i que van superar aquesta mediocritat mitjana en què tots més o menys, de la qual tots més o menys formem part. Els homenots, també hi ha gent que s'enfada. A mi sempre m'ha fet gràcia això, la gent que s'enfada amb un llibre. No sé, és que, si t'enfades amb un llibre, doncs el tanques i ja està, no te'l llegeixis. No? Sí, hi ha homenots crítics, és a dir, els homenots no són panegírics ni hagiografies, ni es tracta de fer els grans elogis de les persones. Pla té un punt de vista, que és el seu. Això és com quan anem al museu i veiem una galeria de retrats pictòrics. Bé, de vegades el retrat diu més coses sobre el retratista que no pas sobre el retratat. És a dir, que hi ha una part subjectiva molt important. I per tant, de vegades hi ha gent que es queda una mica decebut, no? Perquè diu, oh, és que en el retrat de tal no parla d'allò. Bé, Pla, com sempre, i perdoneu que ho digui així, Pla va una mica a la seva. Ell té els seus interessos i els seus textos, els homenots, els construeix a la seva manera. De homenots propers, d'homenots de gent de l'Empordà i del Baix Empordà, curiosament no n'hi ha gaires. N'hi ha pocs. I aquí potser podríem destacar-ne dos, un de palafrugellenc i un altre, doncs, el qual parlarem avui. El palafrugellenc és Joan Miquel i Avellí, que també circumstancialment va ser el sogre del seu germà, el pare de la dona d'en Pere Pla, que va morir ella molt, molt jove, empresari del suro, conegut de Francesc Cambó i de la Lliga Regionalista, etc. I l'altre és Pere Coll i Rigau, que de fet no va arribar a conèixer personalment. Molt breument, què tenim? Què és aquest homenot? Bé, és un assaig biogràfic. No és estrictament una història, Això vull insistir, perquè els historiadors fan la seva feina, van als arxius, revisen les dades, han de ser fidels a la història, a la datació, a la cronologia. Pla és un home molt lliure i per tant el que fa és una reflexió sobre Pere Coll i Rigau, sobre la història de la Rosa Pals i sobre, i aquí potser doncs, jo he subratllat algunes coses que a mi em semblaven interessants, sobre els esforços que fan alguns éssers humans per superar els obstacles al llarg de la seva vida. Que això és el que a Pla li interessa molt. És a dir, gent que no es rendeix, gent que és tossuda, gent que és tenaç, gent que té una idea al cap i ho fa tot per poder-la portar a terme. Pla diu, de seguida, diu, per establir una situació que permetés conrear-lo, l'arròs, amb normalitat, això que avui ens sembla tan fàcil i natural, calgué remoure obstacles faraònics.
mantenir una lluita d'una insòlita i extrema violència, travessar un episodi de feudalisme político-agrari d'una complexitat fenomenal. Bé, per què Pla es fixa en Pere Coll? Doncs perquè, per Pla, Pere Coll representa tot allò que li provocava més admiració. Pere Coll i Rigau, per ell, és un exemple de voluntat personal, de lluita per l'obra ben feta, de tenacitat individual, de cerca del consens col·lectiu i del pacte entre diferents, de responsabilitat social. Deixeu-me dir també entre línies que aquí hi ha un... Això que els professors en diem, de literatura en diem un subtext. Pla està parlant de Pere Coll i Rigau i en certa manera em sembla que també està parlant del seu propi pare. Recordeu que el seu pare, el pare de Pla, Antoni Pla i Vilà, que va morir el 1944, per tant, abans d'escriure aquest text, que és dels anys 50, Antoni Pla i Vilà, que era conegut com el senyor Tonet i que va ser durant molts anys el president de la comunitat de Regants. La relació de Josep Pla amb el seu pare és bastant peculiar, per no dir dolenta. Perquè el pare de Pla sempre va pensar que el seu fill era un bohemi, era un irresponsable, era algú amb qui no es podia confiar, i Josep Pla va pensar exactament el mateix sempre del seu pare, que era un home que tenia diners i que si s'hagués estat tranquil·let a casa i no hagués fet res, hauria acabat conservant els diners, però com que es va dedicar a fer negocis, es va acabar arruïnant. És curiós perquè aquesta relació, que va ser bastant tensa i que va tenir el punt culminant quan el pare de Josep Pla s'acaba arruïnant degut als seus intents arrossaires, és curiós perquè a mi em sembla que Pere Coll i Rigau és una mica una contrafigura del pare de Josep Pla. Seria com un contraexemple. Tot allò que el pare de Josep Pla no va saber fer, Pere Coll i Rigau ho va fer bé i a més va acabar, per dir-ho així, triomfant. Pere Coll i Rigau era un lluitador i en canvi el pare de Pla era un senyor que estava cada tarda jugant al casino o al fraternal i passant la tarda sense fer exactament res. Pere Coll era un home actiu, el pare de Pla era un home absolutament passiu i despreocupat de les coses que li anaven passant a ell i a la seva família. Per tant, quan anem pensant una mica en com és que escriu aquest homenot sobre una persona que ell no va conèixer però que va ser amic del seu pare, i com és que ens explica aquesta microhistòria, no? Que sembla que potser no ens hauria d'interessar a priori els que no som de Pals, o els que no som de Palafrugell tampoc, no ens hauria d'interessar potser a priori aquesta història, i en canvi s'acaba convertint en un text apassionant, interessantíssim, i que et fa reflexionar sobre coses que ja veus que no són ben bé locals, sinó que són moviments, diguem-ne, de la conducta i de la personalitat humana que podrien passar aquí o podrien passar potser, no ho sé, a Manhattan, amb una altra mena de família i amb una altra mena de negocis. Pla, com sempre, parteix, o segurament devia partir, d'allò que li va explicar el seu pare, de la relació entre ells dos, de la història de l'intent de portar la Rosa Pals. Recordeu que el quadern gris és un tema transversal. Pla està en el quadern gris molt neguitejat perquè el seu pare s'està arruïnant degut a la Rosa de Pals i no hi ha manera d'aturar la bola de neu dels deutes del seu pare, i per tant això l'està angoixant perquè ell veu que quan acabi la carrera s'haurà de posar a treballar de seguida perquè el pare ja li ha dit que s'ha acabat l'aixeta. Per tant, de les coses que devia saber, de les moltes coses que Pla devia llegir també, ho hem posat en el llibre també, referències a llibres d'història, d'història econòmica de Catalunya, de finals del segle XIX, de principis del segle XX,
reflexions sobre la propietat de la terra, sobre la funció social de la propietat de la terra, etc., d'historiadors, de juristes. És a dir, Pla és un home que té el record, té la documentació, però després hi ha la seva habilitat, que ja la sabem tots els lectors de Pla, que és que sap trobar l'equilibri entre la història, l'anècdota, la narració, la biografia del personatge, que és l'espina dorsal, etc. Bé, no m'allargo més, és a dir, el que en principi podria ser una història local es converteix en la ploma de Josep Pla en una, diguem-ne, lliçó humana o una reflexió sobre la conducta humana. I allò que podria ser una història, doncs, fins i tot diríem empresarial, d'un empresari de finals del segle XIX i principis del segle XX, s'acaba convertint en una història de valor universal. Jo vull remarcar la complicitat que hem tingut, evidentment, amb la Fundació Pla i amb la família i amb la persona d'en Baltasar Parera, perquè amb la mateixa aparença modesta, diguem-ne, aquí hi ha un llibre que jo trobo molt interessant i que realment s'havia de fer, no? I aquí el tenim. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, senyor Gómez, secretari de la Fundació Pla. Gràcies, Xavier Pla. Gràcies a tots per ser aquí, a Recalde de Pals, tots amics, en Jordi Sàbat, que el veig allà al final i que també ha intervingut en el llibre, com ho explicaré, i una persona molt estimada, que també és besneta de Pere Coll Rigau, la meva cosina Anna. La família Coll som dues branques i ara ja només quedem, diem-ne, els cosins, no? Que havíem estat 13, però bueno, falten dos. Gràcies, Anna, per la teva presència aquí i solidaritat amb aquest acte de presentació d'aquest llibre, que a més per mi és una satisfacció ser aquí a Palafrugell, on s'ha, per dir-ho així, on s'ha cuinat aquest llibre, no? Amb l'Anna Aguiló, en Jordi Sàbat, en Xavier Pla, són el triumvirat que a mi m'han acompanyat amb aquesta nova aventureta, no es pot dir aventura, aventureta empresarial de fer-me editor d'un llibre, no? Bé. Palafrugell era una població amb la que el besavi va mantenir una gran relació. Nosaltres guardem al Mas Gelabert molta documentació, entre elles, doncs, lletres de canvi de la banca Girbau i companyia. Que, per cert, avui els joves ningú sap el que és una lletra de canvi, però bé, llavors existien, no? Rebuts de la impremta Paler, quins successors, doncs, precisament, són els que han imprès el llibre, no? Rebuts de Lluís Gic Serraller, etc. I també del carrilet que feia servir per portar mercaderies de Flaçà a Palafrugell i de Palafrugell al Mas Gelabert. No? Jo, de fet, aquesta reedició ja feia anys que vull aquest projecte al cap. Projecte que he anat retardant i ara agafo manllevades unes paraules d'en Pla, que diu precisament en el seu prefaci a la segona sèrie dels Homenots, perquè el que també és absolutament cert és que el ciri és curt i la processó llarga. Vull dir que sovint ni l'oportunitat ni el temps no es donen d'una manera favorable. I així es deixen de realitzar coses que s'han portat al pensament anys i anys d'una manera obsessiva. Això una mica és el que m'ha passat. És a dir, he anat recollint documentació de la que teníem a casa. A casa hi ha una dita ja del besavi, deien el papel que se destruye a él. I així tenim una documentació que ve de 100 anys enrere, vull dir, que l'hem anat classificant, conservant. El meu pare sobretot va fer molt. Tenim enquadernades, ell ho va fer d'aquesta manera, cartes, rebuts, factures, fotografies,
12 tomos, jo crec que són, que ara els faig perquè són de molt complicat maneig, ara els he fet escanejar uns quants i algun d'aquests surt pel llibre. Doncs bé, tot això que he anat acumulant durant anys i després també, a veure, el que havia de ser en principi un llibre de família, per dir-ho així, un llibre, bé, per la família, perquè aquest any s'han fet el centenari del traspàs del besavi, precisament en el Mas Gelabert, poc a poc anant-hi donant voltes i veient que, esclar, que el llibre aquest tenia, evidentment, no cal dir-ho, una projecció literària important, tal com ens ha explicat el professor Pla, però també, i també ho ha dit ell, una projecció històrica, és a dir, una part fins i tot del tema indià, que aquí a Palafrugell, a Begur, aquesta zona, doncs, realment és tan conegut, i d'història local, com també ha comentat abans, i fins i tot, per què no dir-ho, també una projecció, jo diria, ètic i moral, doncs va semblar que aquest llibre no podia quedar limitat a l'entorn d'una família. És per això que, contràriament al que podria semblar, en comptes de fer-ho un llibre que fos gratuït, ens ha semblat que era millor la distribució posant-hi un preu i fent-lo assequible a tothom. També, i com ha dit el professor Pla, i això ha estat pura coincidència, aquest any és a més el centenari del conegut quadern gris, en el que podem llegir nombrosos antecedents d'alguns dels personatges que després trobarem en l'Homenot. Personatges com el famós rajoler de Pals, Josep Bofill, que va ser la mà dreta, i això potser no s'explica tant i val la pena aclarir-ho, va ser una de les persones que més suport va donar al besavi en la seva lluita i va ser una mica el seu intermediari, per dir-ho així, amb la gent de Pals, va ser el que la seva mà dreta a Pals, el Josep Bofill, el rajoler de Pals, que ara doncs, la família ha conservat les mines d'en Bofill allà al Cremany, i que era un home del qual se no podria fer una biografia fantàstica. En Pla diu que ell anava a mercat a la Bisbal, seia amb una taula, per la seva taula passaven fins a 100 o 150 persones, no parava de xerrar i al final marxava de la fira del mercat de la Bisbal sense haver fet cap negoci, però bé, tothom havia passat per la seva taula. Vull dir, un personatge realment notable. L'avocat Marian de Linares, que ell certifica precisament la defunció en el seu quadern gris, el marquès de Robert, el qual certament li tenia, ja ho veureu en el llibre, molta inquina, realment ell, per el que jo he anat estirant i descobrint, el feia responsable en part també de la ruïna de la seva família pel tema de l'arròs, per la lluita que va tenir, i bé, molts altres que van desfilant per aquell dietari i s'alternen, doncs, tal com hem vist abans, amb el que diu en el text del quadern gris, les conseqüències de l'aventura de l'arròs de Pals consistiren en una angoixant, complicada bola de lletres que emmetzinà la nostra vida de família anys i anys. Bé, de fet, aquesta és la justificació d'aquesta edició d'aquest llibre. Com que ja en Pla en parla bastament del besavi i d'en Pla n'ha parlat amb molta més autoritat el professor Xavier Pla, jo voldria afegir alguna cosa sobre els meus pares, Rosa Coll i Llach, la neta de l'Homenot, i Baltasar Parera Vilar. El meu pare, de fet, va ser el nexe d'unió i, en certa manera, el promotor d'aquest Homenot. Editorial Selecta em va fer el dipòsit legal també ara fa 60 anys, l'any 1958. No? Llavors jo tenia 13 anys, però us he de confessar una cosa que sí recordo perfectament, diguem-ne el patiment i l'atenció de la família perquè, bueno, l'Homenot havia de sortir, però a veure com sortia, no? A veure què deia. Per sort va sortir molt bé,
i el que va rebre va ser el marquès de Robert. He de dir que entre el meu pare i en Pla hi havia una mena d'admiració mútua. Jo, de fet, en Pla només el vaig conèixer una vegada, ja us ho explicaré després. Però el meu pare, quan jo era aquesta edat que tenia 13 anys, entre 13 i 20 anys, m'havia parlat tant d'en Pla, fins i tot ell tenia una expressió que després no he sentit ni la vista escrita d'ell. Quan deia, bueno, és que fins i tot la meva mare li molestava que fes servir aquesta expressió. Deia, bueno, és que aquest mecànic és una fava. Una fava vol dir que és un gran mecànic, vol dir que és espavilat, vol dir que tal. I el meu pare ho deia tantes vegades que la meva mare li va dir, escolta'm, ja no diguis més que això és una fava, no? Ja n'hi ha prou, no? Per això dic que una mica és com si l'hagués conegut. I, de fet, per què la, diguem-ne, no diré admiració, però per què l'amistat d'en Pla amb el meu pare? Doncs jo potser faig una mica de paral·lelisme entre el besavi, que era de la branca Coll, i el meu pare. Bueno, ja ara diré una cosa absolutament antiliterària. I no té res a veure amb el que diré després, però ara m'ha vingut al cap. El besavi, com ja veureu, venia els llumins a Cuba amb un rodolí que deia Misterillas d'en Masluz, que de l'Antorxa de Astrea. Pueblo, si lo quieres ver, tria, escoge y remenea. Bé, això era, diguem-ne, la part Coll. La part del meu pare eren fabricants de licors a Girona, Can Regàs de Girona, i tenien un altre eslògan. Ells venien el Anís Universo i deien el que pruebe este licor nunca le ha de ser adverso, pues de todos el mejor es el Anís de l'Universo. Vull dir que els dos rodolins que tenien les dues famílies diferents, no? Però el meu pare va haver de sortir del país després de la Guerra Civil, obligat, no per una qüestió econòmica com el besavi, per la Guerra Civil, que no se sap què és pitjor, i després d'un llarg i dificultós periple va acabar fugint d'una altra guerra, perquè ell es va estar primer a París, que va ser la Segona Guerra Mundial, i amb un periple molt llarg que va fer escala a Casablanca. A mi la pel·lícula Casablanca, que veure dintre de la novel·la, però és molt realista, sempre m'emociona veure-la, va arribar a Santo Domingo i després, al cap d'un any, va passar a Cuba, on va conèixer la meva mare, i allà es va casar. Quan ell va tornar i va fer alguns diners a Cuba, doncs va venir amb unes idees, diguem-ne, d'Amèrica, amb unes idees novedoses, amb unes idees, i ell va ser qui, amb el tema de l'arròs, i si algú té curiositat, doncs demà a partir de les 12 al Màgia l'Avert passem una pel·lícula en la qual es veu això. Ell va modernitzar el conreu de l'arròs i el va mecanitzar. Ell va importar la primera recol·lectora automotriu mecànica que hi va haver a tot Espanya. I va ser un continuador, en certa manera, de l'obra del besavi en el conreu de l'arròs. També s'ha de dir, potser una mica amb descàrrec del pare d'en Josep Pla, de l'Antoni Pla, que l'arròs, que al principi, bueno, l'arròs a Pals tothom sap que és molt, molt antic, ve de l'època del segle XV, de la concessió d'Alfons el Magnànim. Després es va perdre per temes diferents a meitat del segle XIX, i el besavi el va tornar a reimplantar al segle XX, que és el que explica el que explica en Pla, no? Doncs en aquella època, a l'època que va venir el meu pare, després ja a la postguerra, l'arròs realment va obtenir un bon rendiment, cosa que no va passar a primers de segle XX, i l'arròs en uns moments donats doncs va tenir un preu interessant, i en canvi a primers de segle XX va baixar de preu ràpidament, i el besavi va transformar una mica la finca amb altres activitats.
va posar-hi vinya, va posar-hi bestiar, va posar-hi altres coses. Potser això és l'agilitat que no va tenir el pare d'Antoni Plada, saber retirar-se en un moment del conreu de l'arròs esperant temps millors. Bé, a part d'això, de la innovació que va representar el meu pare i que jo sé que en Pla li va agradar molt, la innovació aquesta en el conreu de l'arròs, també tenien una afició comuna, que era, eren dos enamorats del mar. A banda de la recol·lectora aquesta, el meu pare va fer una altra cosa molt curiosa. Va importar un llat de 8 o 9 metres, però aquestes coses que només poden passar als Estats Units. A Estats Units venien aquest llac, aquest llot, aquest tipus de llot de 8 metres, un canot que en deien, no? El Chris Craft, i el venien en peces i deien, construïa-lo usted mismo, no te digo nada, un de 8 o 9 metres. Ell va ser, bueno, va ser prou hàbil per encarregar-lo amb unes drassanes que hi havia a Barcelona i no el va construir ell perquè no, tampoc se n'hagués sortit. Però sí que van fer moltes travessies junts, o unes quantes com a mínim, des de l'Estartit. A l'Estartit hi havia aquest llot i després hi havia el veler d'en Javierín de Ros, que llavors era l'amo del Molí de Pals. Va estar moltes vegades convidat en Pla, ara llegim per cert el quadre en gris, hi ha una cosa que em fa molta gràcia, hi ha un que li diu, no, aquest és un senyor de 50 cargols, doncs aquest és un senyor de 300 cargols, doncs aquell d'allà és un senyor de 500 cargols, s'havien arribat a cruspir 500 cargols, fins i tot algun. I cargolades d'aquestes n'hi havien hagut moltes, que els organitzava la meva mare, i bé, també de vegades feien arrossades. No? Jo ara voldria concretar-ne dos o tres d'ells que precisament en Pla els recull. Les dues primeres trobades d'aquest tipus són el Magelabert i l'última és el xalet de la Punta Espinuda de la platja de Pals. La primera que hi ha precisament referenciada, una de les moltes que hi ha, és del 26 d'abril del 56 i es pot trobar precisament en el llibre La vida lenta, recentment publicat. Ell escriu allà un petit comentari. La tarda Bonal, amb el cotxe, m'acompanya el Magelabert a recollir el paper sobre el naufragi del barco italià. Aquest era un document que el meu pare tenia allà i mai havia fet cap cas, i en Pla el va estudiar i el va referenciar i es pot trobar perfectament Aigua de Mar, tot com desenvolupa ell aquell document. Després, un any després, a les seves notes per un diari, el 29 de gener del 65, escriu, em llevo a 2:15, dia ofegat, molt humit, cobert. Em ve a buscar el del Magelabert amb el jeep, a Palafrugell a buscar Quintà. Anem al mas, dinar, magnífica paella oferta per Parera. Després anem a veure el golf que ha fet, curiosíssim. Parera ens porta a casa on trobem casa mort que ens espera. I finalment, a les notes per un diari de l'any següent, el diumenge 4 de setembre del 66, un dia que jo recordo especialment perquè és quan jo vaig conèixer en Pla, és l'únic dia, jo tenia llavors 21 anys, i recordo perfectament com vaig ser molt ben advertit abans que ell vingués. Bé, l'Anna ho recordarà, la meva cosina, a la Punta Espinuda, aquella casa, ens reuníem els cosins, la família, bé, hi havia 40 persones en total, estiuejava entre persones de servei i família, érem 40, doncs vam ser tots molt ben advertits de que el senyor Pla, si parlàvem amb ell, sempre ens havíem de dirigir de vostè. Clar, s'ha de veure que la família, la meitat, havia nascut a Cuba, o eren cubans, i allà el xico tu, l'hem dit més, tu era més d'això, però ja tothom va ser advertit que en el senyor Pla doncs, se li havia de parlar d'una altra manera. Ell escriu, a 2:15 venen la senyora i el senyor Llaudet i anem a la platja de Pals Coll. Bé, no sé si què vol dir aquí, si que era la platja dels Coll o la platja de Pals. A casa de la filla sobre Punta Espinuda, era la meva tia Eugènia que tenia una casa a vora del mar.
molta gent. El senyor Coll, molt simpàtic, el vell, que era el meu padrí, el fill gran de l'Homenot. A 3:45 anem tots plegats a dinar al xalet. Arròs i pollastre i llagosta. Regular, més aviat res. La meva àvia va tenir un disgust. Passem el dinar discutint futbol i la pau. Aquí no va ser exacte, perquè recordo perfectament que aquell dinar, i aquí ho sabeu, va haver, diguem-ne, una certa trifulca, perquè eren els temps en què feia poc Duran Farell volia fer una central nuclear a la platja de Pals, i en Pla, en certa manera, l'apoyava, i la gent de la zona, sobretot el meu pare, que ja havia tingut la desgràcia de que li implantessin Radio Liberty en allà, s'hi havien oposat. I aquí, ja dic, va haver una mica de trifulca, que sí que és cert que el meu padrí, el vell, que diu ell, doncs va saber manegar molt bé. Havent dinat segueix, anem al camp de golf, en Parera i molta altra gent, que no recordo el nom, molt simpàtics. Una germana del poeta Nogués, amics de Duran Farell, i un altre matrimoni que tenen 11 fills. Hi ha totalment fosc, el golf és magnífic, els Lleudet em deixen a la carretera i vaig a casa pel camí de la Morena. Després del golf hem anat a la casa esmentada del senyor Coll fill, el tio Florenci, el pare de l'Anna, precisament, i aquí afegeix la sogra, molt simpàtica. L'àvia de l'Anna. Bé, acabo jo. I permeteu-me, com que sóc novell amb això de l'edició, però sembla que he de fer un petit espai per la publicitat. Fa uns dies vaig llegir una crònica d'una llibreria francesa que després de molts anys encara existeix a Marrakeix. El periodista es feia ressò de l'eslògan que hi havia a l'entrada d'aquella llibreria que havia durat tant de temps i que a mi em va agradar i penso que el podem compartir. Aquell eslògan deia senzillament: una persona que llegeix llibres val per dues. Bé, espero que us interessi el llibre. Moltes gràcies i vosaltres mateixos. Gràcies, Xavier, senyor Parera. Bé, de fet, si el senyor Pere Coll i Rigau va ser un homenot, doncs realment va ser perquè va ser una persona amb carisma, no? Que va ser saber superar la mediocritat individual i es va proposar un objectiu i a més de proposar-se'l, doncs el va aconseguir. Un fet que normalment això en Pla li encantava, li agradava a la gent que s'havia plantejat objectius importants i que els havia realment aconseguit. No? I jo crec que això, sobretot, va ser una de les coses que a ell li va agradar, doncs, a l'hora de poder escriure aquest homenot, no? I que això el va fascinar. Però, per altra banda, si tu mires fredament, persones com en Pere Coll i Rigau són gent molt poc raonable, des de la perspectiva que, i aquí utilitzaria una mica la manera de concebre que tenia en George Bernard Shaw, que va ser un dramaturg irlandès que sempre deia que el progrés el generaven les persones que no eren raonables, perquè quan hi havia una circumstància, lo normal o lo raonable és adaptar-s'hi, no pretendre canviar-la. No? I per tant, gràcies a gent, doncs, que no és raonable i que té aquesta capacitat de generar noves circumstàncies i per tant de generar progrés, doncs és gràcies a aquesta gent que realment en tenim. No? Per tant, en el fons, i això adaptant una mica a expressions que són molt catalanes, no? Quan ens parlen del seny, i sempre se'ns parla del seny, el seny, sense un puntet de rauxa, sense tenir aquest equilibri, no seria suficient, doncs, per poder generar progrés i poder generar grans coses. No? I en aquest cas, doncs, és evident que en Pere Coll i Rigau va ser un líder amb autòrites, no amb potestes només, sinó amb autòrites, que realment va ser un gran emprenedor, i que va ser capaç de deixar petja. Nosaltres tenim un exemple proper, com és, i ho ha explicat en Xavier, no? En Joanet Màrio, en Joan Miquel i Avellí, que encara a dia d'avui, doncs, és un referent per Palafrugell i ens ha deixat un llegat extraordinari que nosaltres intentem, doncs, aprofitar i potenciar al màxim, com és tot l'entorn de la fàbrica de Can Màrio. No? I encara, de fet, el principal símbol de Palafrugell,
no en va, doncs és la torre de Can Màrio, no? I en aquest cas, jo estic convençut que Pals és lògic, doncs, que l'arròs i el paisatge, doncs, és en gran mesura la seva modernor i com s'ha acabat constituint, doncs, va ser una grandíssima aportació que va fer en Pere Coll i Rigau. Jo, bàsicament, en nom de la Fundació, voldria, doncs, agrair a tothom, doncs, que ha fet possible, doncs, que avui poguéssim estar aquí presentant aquest llibre, perquè ha estat obra de molta gent, evidentment, doncs, de la feliç idea i de la decisió, doncs, en aquest cas del senyor Baltasar Parera, d'editar aquest llibre. En aquest cas, doncs, per això deia, és un homenot i segueix aquí la genialitat del seu besavi, continua en la família, però també, lògicament, a tota aquella gent que hi ha donat suport, com és l'Ajuntament de Pals, gent i institucions, l'Ajuntament de Pals, també, lògicament, la pròpia càtedra, l'Hotel La Costa de Pals, que també, doncs, hi ha col·laborat, i en Jordi Sàbat, que el tenim per allà baix, per això, doncs, també hi ha treballat amb el tema del disseny i, per tant, doncs, això també fa que sigui un llibre molt amè. Poca cosa més, perquè normalment quan presentem un llibre tothom se n'oblida de dir que el compreu. I avui en Baltasar, en aquest sentit, m'agrada perquè ho ha fet, però com que jo també tenia previst de fer-ho i acabaria dient, escolteu, val la pena comprar perquè és un llibre sobre un personatge fantàstic, apassionant, i jo crec que ja només per això, per conèixer aquesta història, val molt la pena, però a més això unit a la literatura, a la gran narrativa d'en Josep Pla. Per tant, aquí tenim una combinació increïble que ningú se'n pot resistir, amb el que diríem aquest gènere literari propi, que és el gènere dels homenots, no? En certa manera. Per tant, jo acabaré fent un rodolí, perquè jo veig que la família això li ha donat molt de resultat. I per tant, abans de marxar de la Fundació, compreu, si us plau, la reedició de l'Homenot, Pere Coll i Rigau. Moltes gràcies.